Bon dia a totes i a tots a aquesta sisena edició de la Jornada Valenciana de Documentació. El Col·legi Oficial de Bibliotecaris i Documentalistes de la Comunitat Valenciana torna amb la seva cita professional més important i estem feliços que pugueu acompanyar-nos, siga ja de manera presencial o a través de la pantalla. M'agradaria començar agraint a totes les persones que han fet possible que avui siguem ací. Com no podia ser d'altra manera, el primer agraïment és per a Marc, Glòria i Guille. Gràcies pel vostre esforç, actitud i energia. Comitè científic, gràcies per treballar en un programa del qual ens sentim totalment orgulloses de pensar, perfilar el fil conductor i contactar amb tots els professionals que avui ens acompanyen i amb els quals aprendrem, intercanviarem i connectarem. Amparo, Fran, Borja, Neus, Joan Carles, gràcies per fer-ho possible. I tan important és el contingut com el continent, així que gràcies al comitè organitzador per tan ardua feina. No ha sigut fàcil en alguns moments, però la vostra capacitat resolutiva fa que avui siguem ací. Amparo, Merche, Borja, Teresa, Marc, Guille i Glòria. Gràcies a les voluntàries i voluntaris del grau d'Informació i Documentació de la Universitat de València per ajudar-nos. Si el lema de la jornada és innovació, compromís i futur, vosaltres, com a futurs professionals, sou la clara representació del significat d'aquestes tres paraules. Gràcies a la Conselleria per recolzar sempre la nostra jornada i les nostres línies de treball, a la Subdirecció General del Llibre, Arxius i Biblioteques, amb Rosa Codonyera al capdavant, a FESAVID, que s'acompanya virtualment el seu president Xavier, i a totes les persones que formen part de FESAVID, col·legis i associacions que ens acompanyeu també avui virtualment. Som FESAVID i estem orgulloses i agraïdes del vostre suport. Gràcies, gràcies, grazas, eskerrik asko. A la Universitat de València, que tenim el gust de comptar amb Josep Montesinos, degà de la Facultat de Geografia i Història, i de celebrar aquesta jornada en l'ADI d'avui. Al Diploma en Cultura, Lectura i Literatura per Infants i Joves i a la seva directora Gemma Lluc, que avui ens acompanya, a la Biblioteca de la Universitat Politècnica de València, a l'Innova i a la Fundació Bromera i la seva directora Rosa Mengual, que també ens acompanya avui. Els nostres patrocinadors, Innovativ, Hetsa, Barats, Vidimus, Odilo, SDA i EIPAR, que aposten per la nostra jornada i que alguns d'ells participaran en la taula redona moderada pel meu company Fran. També podreu conèixer-los millor als estants informatius que trobareu a l'eixida d'aquest aulari. Com ja he dit abans, el nostre lema és innovació, compromís i futur. Tres paraules amb molt de significat i també amb molts significats que ens concerneixen com a professionals de la gestió de la informació i les biblioteques. Problemes en la societat actual com la bretxa digital, en especial en la gent gran, la desinformació, les seues trampes i com ens afecta, especialment als joves, les dades obertes i la transparència de la informació, la innovació en tots els seus vessants, social, tecnològica, d'espais i de processos, l'ètica digital, són temes que ens preocupen i ens afecten. Perquè la nostra professió és transversal, perquè és canviant i perquè ha sigut, és i sempre serà essencial, hem d'ampliar mirades, posicionar-nos, visibilitzar-nos, adaptar-nos i construir el nostre present i futur entre totes i tots, i fer-ho sense por, experimentant, innovant i connectant amb altres perfils professionals. Així que, companyes i companys, professionals que veniu del sector públic, privat, acadèmic o de la societat civil, gràcies per estar avui ací. Ponents que participeu en la jornada, és un orgull poder comptar amb professionals com vosaltres. Gràcies també a les persones que s'han interessat per aquesta jornada tenint altres perfils professionals. Comptem amb la presència d'Andrés Gomis, director general de Transparència i Atenció Ciutadana de la Generalitat, amb tècnics de l'Agència Valenciana Antifrau, i amb Mila Ortiz, cap del Servici de Formació i Gestió del Coneixement de l'Ajuntament de València. Gràcies per acompanyar-nos. La suma de visions sempre dona resultats positius. Davant la incertesa, i d'això sabem molt pel que ens ha tocat viure aquests últims anys, hem de moure'ns i ser part del motor del canvi social. Esperem que gaudiu de les jornades i que complisquen amb el nostre objectiu, poder crear un espai d'intercanvi, d'aprenentatge i de connexió, i que si n'hi ha algun imprevist, tingueu paciència, i si jo després de tants agraïments m'he oblidat d'algú, m'ho sàpieu perdonar. Comencem. Gràcies, benvinguts i benvingudes.
Done la paraula a la subdirectora general del Llibre, Arxius i Biblioteques, Rosa Codonyer. Bé, bon dia a tots, a totes. La senyora presidenta del col·legi ja ens ha donat les gràcies a tots, ha saludat a tots, o sigui que jo ja ho dono per fet, això, i passa el meu. Bueno, en primer lloc de tot, sí que vos he de traslladar una salutació molt cordial de la directora general de Cultura i Patrimoni, Carmena Moraga, que no ha pogut estar avui així amb vosaltres, i de la seva part donar-vos les gràcies per haver-nos convidat a participar d'esta jornada que entenem que està enmarcada dins de... en el programa de formació que fa el Col·legi Oficial i que nosaltres participem des de la Generalitat, des de la Conselleria de Cultura, mitjançant el conveni que firmem tots els anys per un poc en la idea de que seguisca la formació perquè entenem que és important. Perquè és que ens ocupem de la gestió pública, per nosaltres és realment gratificant i un motiu d'orgull constatar que les accions que o bé nosaltres directament promovem o bé en les accions que col·laborem, com és aquest el cas, poden resultar interessants i sobretot profitoses. És molt important. Com ja he dit, el lema de la jornada, innovació, compromís i futur, coincideix plenament en la ferma aposta de la Direcció General de Cultura per impulsar el coneixement i la utilització de les noves tecnologies en el camí de millorar les capacitats professionals en l'àmbit de l'arxivística, la biblioteconomia i la documentació. L'intercanvi d'experiències, el coneixement dels professionals que van a participar i les noves propostes que en el marc d'esta jornada es van a presentar, sens dubte que ens ajudaran a conèixer millor les eines tecnològiques que poden oferir solucions a les necessitats informatives i culturals del futur. Trobar la manera més efectiva d'emmagatzemar la documentació, tractar-la, gestionar-la, és un repte que té davant qualsevol persona, però sobretot l'administració pública. Doncs bé, tots els que estem així som conscients que l'accés a la informació és un dret de transparència, un dret democràtic de la ciutadania i, per tant, és un deure oferir des de l'administració un bon servei d'accés a la informació a tot aquell que ho necessita i que ho demandi. I en aquests temps que vivim, en l'època de màxim accés a la informació, que tenim un gran repte de futur que compartir, oferir als ciutadans el millor tractament professional de la documentació, amb una qualificada gestió de la informació com l'única fórmula per garantir recerques precises i eficaces, amb uns resultats veraços i fiables. Repte de futur que una vegada més vos dic que compartim des de la Direcció General de Cultura, des de la Generalitat. Tots treballem al mateix objectiu i puc dir-vos que seguirem treballant, que la nostra idea és seguir treballant i col·laborant amb el Col·legi Oficial de Bibliotecaris Documentalistes i amb tots vosaltres que sou els que al remat esteu cara a cara amb els usuaris, que sabeu allò que demanden i que teniu la necessitat de saber-ne més per poder oferir una millor atenció. De la meva part, jo només vull dir-vos, agrair-vos la vostra presència, que estigueu ací, perquè això reflexa l'interès que tots teniu, i és important, i que dir-vos que vos teniu al costat per el que necessiteu, com sempre, i per la meva part res més. Moltes gràcies i benvinguts.